El debat sobre el model turístic ha estat present al plenari municipal 3 dies després que tingués lloc la primera audiència pública sobre aquesta qüestió. S'ha aprovat una proposició a instàncies del PP que demana que s'elabori un nou pla de turisme i s'ha reprovat l'actuació municipal en aquesta qüestió. El turisme és un èxit a Barcelona, però també és cert que Barcelona pot morir d'aquest èxit si no som capaços de rectificar i prendre mesures, que és el que malauradament no ha fet el govern de la ciutat. Dèiem a la gestió del turisme per una doble vessant, pel que fa a la inacció que ha fet aquest govern, com a les mesures contràries que ha pres al que la ciutat li estava demanant. El govern ha defensat la seva actuació i ha recordat les mesures que s'estan impulsant per desconcentrar el turisme i posar en valor l'atractiu dels barris. I quan s'aplica tot això es veu que hi ha punts en què les coses no van bé i que s'hauran de corregir i coses que s'hauran de variar. Pues això es pot fer des de la bronca o des de l'electoralisme, o això es pot fer buscant col·laboracions. Mai s'havia fet una audiència pública així. Des d'Iniciativa han instat a suspendre les llicències de tots els allotjaments turístics i Unitat per Barcelona ha demanat una reflexió profunda sobre el model turístic. L'alcalde no està al seu servei, està al servei del negoci turístic que avui, malauradament, sota el seu govern, està per sobre dels drets dels veïns i veïnes. I això Barcelona i els veïns i veïnes d'aquesta ciutat no s'ho mereixen. La situació turística de la ciutat de Barcelona demani realment una reflexió en profunditat. Perquè és veritat que hi ha neguit a l'entorn de l'impacte de les externalitats, podríem dir, del turisme. El ple també ha escoltat el darrer informe anual de la síndica, ja que al maig s'acaba el seu mandat, en el qual ha reclamat un nou reglament orgànic per la defensa dels drets de la ciutadania.